Jota Hernáiz patrocina este informatiu. Altres sis noms de la dotzena edició dels Premis Gru Radio Gandia. Novetats del projecte de connexió amb tramvia entre Gandia i Dénia. Completem la llista dels Premis Grupo Radio Gandia en esta edició número 12. A sis noms d'ahir afegim altres sis. En la categoria de Medi Ambient, reconeixement és per al CDR La Safor, Centre de Desenvolupament Rural, una ONG d'acció social que treballa per l'evolució integral del medi rural amb diversos programes relacionats amb el respecte al medi ambient. El premi en la categoria d'art recau en l'artista d'Oliva Anna Esteve, instal·lada en Texas, Estats Units. Combina artesania i tecnologia en les seues creacions exposades en Europa i Amèrica. En la categoria d'empresa, el reconeixement és per a British School, empresa dedicada a l'educació bilingüe, amb un sistema educatiu pioner, arribant a ser un referent empresarial en la comarca. Categoria de trajectòria recau en Francisco Braco, de Benirredrà. És tinent general, ha rebut diverses condecoracions, ha participat en missions en l'exterior i en 2017 va ser nomenat cap d'estat major del mando d'operacions. Altra categoria dels premis és la de cultura popular, que rep la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, coincidint amb el centenari de la festa, un aniversari que ha dut a realitzar un estudi sociològic i històric que reflectís el món de la tradicional festa. Per últim, el premi en la categoria d'innovació és per a l'empresa de tavernes Alpesa, que amb l'ús de la millor tecnologia s'ha convertit en el major fabricant nacional de mandrils i palets de cartó, tot amb una aposta per la innovació logística i compromís mediambiental. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat este matí, durant el debat de política general de les Corts Valencianes, que el mes vinent de novembre es licitarà l'estudi informatiu del projecte del tram, el tramvia que unirà Gandia a Dénia i que, com recordaran, substituirà el tren de la costa. Ximo Puig ha assegurat que es tracta del primer pas per a materialitzar una obra clau per a unir no sols dos comarques, sinó també les províncies de València i Alacant. La inversió prevista és de més de 200 milions d'euros. Com ja els avançaven en el seu moment, el tram és l'alternativa que proposava la Conselleria de Política Territorial com a solució al projecte del tram de la costa, que porta dècades paralitzat. Por otra parte, en noviembre licitaremos el estudio informativo del tram de Dénia-Gandia, que es el primer paso para materializar una obra clave, una infraestructura emblemática con una inversión de más de 200 millones que va a unir dos comarcas y que finalmente, cuando acabe, unirá Alicante con Valencia con tram. Agents de la Policia Nacional han detingut a Gandia un home de 38 anys com a presumpte autor de maltractaments en l'àmbit familiar. L'arrestat va colpejar amb el puny la boca de la seva dona causant-li la pèrdua de peces dentals. Els fets es produïen diumenge cap a les 22:30 hores a l'habitatge familiar després d'una discussió entre els dos en què l'home va agafar descabeix a la dona i li va propinar diversos colps. Va ser la víctima de 35 anys que avisava la policia del que havia passat. Quan els agents van arribar a la vivenda van trobar cinc menors de poca edat en una de les habitacions que es trobaven nerviosos però físicament bé, mentre que al saló hi havia la dona que tenia sang a la boca. En una altra de les habitacions els agents van trobar l'home d'origen marroquí i amb antecedents policials, a qui van detindre com a presumpte autor de maltractaments a l'àmbit familiar. Per entrar a la vivenda, després de l'avís de la dona, la policia va haver de demanar ajuda als bombers davant d'una possible situació de risc per a la vida. Com que la víctima estava en estat de xoc i amb pèrdua de diverses peces dentals a causa de l'agressió, els agents van sol·licitar assistència sanitària. L'arrestat ja ha passat a disposició judicial. Un acte vandàlic, un atac a la cultura. Això és el que ha passat a la plaça Major de Gandia fa uns dies, en concret a les escultures Sílvia i Maria, obres de Jaume Plensa, que llueixen des de fa uns mesos al centre de la ciutat gràcies a la Fundació Hortensia Herrero. L'Ajuntament i les forces de seguretat estan intentant esbrinar qui està darrere d'esta pintada de grafiti que s'ha fet en una d'aquestes obres d'art de gran valor. El regidor de Cultura, Nahuel González, ha explicat que l'Ajuntament de Gandia es posarà en contacte amb l'empresa asseguradora de l'obra perquè estudien la retirada d'aquesta pintura. L'edil ha denunciat la ignorància i el menyspreu per l'art de la persona o persones que s'han atrevit a atacar les escultures, actuacions lamentables que ja han passat en murals del Serpis Urban Art de Gandia.
la incidència de la pandèmia ha baixat i molt a la comarca, però el virus hi és i no se n'ha anat. Són paraules de la gerent del Departament de Salut de Gandia, Rosa Andrés, al nostre espai de l'entrevista. La metgessa ha insistit que aquestes xifres són gràcies a la vacuna que ha fet que els contagis no siguin tan virulents. Precisament per continuar protegint els més vulnerables, ahir dilluns arrencava la inoculació de la segona dosi de record a les persones que viuen en residències. Rosa Andrés ha recordat que totes aquelles persones que tinguin dosis pendents poden acudir a centres de salut i, això sí, ha reconegut que la cobertura d'esta primera dosi de record ha estat menor que les dues vacunes anteriors. També tinguem en compte que el que és la malaltia greu pues s'ha perdut un poc la por perquè verdaderament s'ha reduït moltíssim. No n'hi ha la mateixa cobertura que en la primera i segon dosis, efectivament, però no és un percentatge tan gran. És dir, com dic, molta gent li va coincidir en una infecció i, per lo tant, s'ha esperat uns mesos més i ja s'ha, diguem que s'ha desperdigat una miqueta. La cobertura de la dosis de record és un poc més baixa, però no és un tema preocupant, diguem. S'ha passat el pitjor, però cal no oblidar-se del virus i per això la gerent del Departament de Salut ha insistit a defensar l'ús de la mascareta. Rosa Andrés considera que encara per molt de temps l'ús d'esta protecció ha de ser obligatori en espais sanitaris i no només pel Covid, sinó també per altres virus, entre ells la grip. El més dur de la pandèmia ja ha passat i ara centrem en el futur de la sanitat a la comarca de la Safor, que passa pel centre sanitari Roís de Corella. La seva obertura suposarà una nova configuració del mapa sanitari de Gandia. Una part d'aquest espai estarà destinat a atenció primària, el que servirà perquè els centres de salut actuals no estiguen tan saturats, de manera que es repartiran els usuaris entre diversos recintes sanitaris més. Serà el cas de centres de Corea o Beniopa, que podran redistribuir els pacients que atenen. Serà un canvi positiu, tant per a professionals com per a la ciutadania, encara que és cert que alguns usuaris amb la nova ordenació hauran de canviar de centre de salut i fins i tot de metge de família. Això sí, la gerent del Departament de Salut de Gandia ha volgut puntualitzar que aquest canvi servirà per donar un millor servei als veïns. Va haver persones que, evidentment, anem a assignar este nou centre com a centre d'atenció primària, per tant, canviarà del centre que té de referència a este. Hi haurà una nova configuració del mapa sanitari de la ciutat de Gandia. Això va fer que algunes persones canvien de centre o inclús canvien de metge, de professional sanitari, de metge o d'infermer. Això inicialment pues, pot haver, no sé, alguna persona que s'enca que perd algo, però bueno, a la llarga això és per a millorar. El grup municipal popular a l'Ajuntament de Gandia ha denunciat els retards a les obres d'urbanització de Marès de Rafalcait. El portaveu del PP, Víctor Soler, ha criticat que el regidor d'Urbanisme, Josep Alandete, no reunisca amb els veïns per aclarir-los què està passant en l'execució del projecte d'urbanització. De la mateixa manera, el regidor del Partit Popular ha apuntat que l'actuació no és només soterrar la línia elèctrica, sinó que residents en aquest districte tenen altres problemes, com són les inundacions, cada vegada que n'hi ha pluges intenses com les d'aquest diumenge passat. Víctor Soler i Carla Ripoll han recordat que la urbanització de Marès de Rafalcait fa 20 anys que està esperant completar-se i han exigit una auditoria per saber amb exactitud l'estat d'aquest projecte. Que se realice con la mayor celeridad posible una auditoría para conocer con exactitud el estado de la urbanización desde el comienzo, desde hace 20 años, hasta el punto en el que nos encontramos ahora. ¿Qué se ha hecho? ¿Cómo se ha hecho? ¿Con qué materiales se ha hecho? ¿Si se ha cumplido con el proyecto de urbanización y en qué punto nos encontramos? Y que de vez en cuando vean a un trabajador, como mucho, a dos trabajadores, obras, así se acaban las obras, claro, esto va a ser otros 20 años más. Unes crítiques que han tingut resposta per part del vicealcalde i regidor d'Urbanisme, Josep Alandete, que ha confirmat que la darrera reunió que va tindre més veïns va ser el mes de juliol passat. El regidor nacionalista ha assenyalat que el projecte d'urbanització està executat al 85% i la data prevista era del 15 de setembre i només han passat 12 dies. El vicealcalde ha recordat que el govern local complirà el compromís d'acabar l'obra en aquesta legislatura i, és més, el Departament de Serveis Bàsics assumirà el cost d'actuacions no incloses al projecte, com són les obres de canalització. I en el projecte no hi ha el que evidentment és un dèficit d'esmereix, que és eixa desaigüe i eixa canalització, val? Que és deficient. I per això el Departament de Serveis Bàsics, fora de l'urbanització, s'ha compromès a realitzar. I fora de l'urbanització vol dir fora dels costos de l'urbanització, perquè he de recordar que tot el que es fa en l'urbanització també té uns costos per als veïns.
I, evidentment, l'Ajuntament assumirà allò que no estava en el projecte. Preocupació en Tavernes perquè, malgrat els treballs de reposició de sorra represos ahir mateix, un nou fort temporal en els pròxims dies faria malbé els edificis de primera línia i obligarien al seu desallotjament. Hem parlat amb l'alcalde, Sergi González, i ha mostrat la seva preocupació. Els treballs represos ahir després de la temporada estival duraran entre un i dos mesos. Són més de cinc reposicions de sorra des de l'any 2019 i això és un parche més, encara que, com deia el propi alcalde, millor això que no res. Recordava González que hi ha un contracte adjudicat a una empresa que redactarà un projecte d'execució que consisteix a dragar sorra de bancs existents front a la costa de València o Cullera. Però això tardarà en materialitzar-se i el problema de Tavernes és de curt plaç. És a dir, que si arriba un temporal abans de finalitzar la reposició de sorra, afectaria de forma greu als edificis. Per tant, es demana major implicació de costes i del Ministeri. El primer ni units pel bàsquet Gandia ha aconseguit conquistar el segon títol consecutiu de la Lliga Valenciana en categoria EVA, aconseguint guanyar en la gran final que es va disputar dissabte al pavelló municipal del poliesportiu de Godella. Aconseguia guanyar, com dèiem, al Pic en Claret per 51-68. La curiositat és que el MVP de la final, el millor jugador de l'encontre entre el Claret i l'Units pel Bàsquet Gandia, era Alejandro Terrades, amb una valoració de 24, després d'aconseguir 13 punts, 11 rebots i 2 assistències. I la curiositat, com dèiem, era que també revalidava este títol de MVP, ja que l'any passat també ho aconseguia en la final jugada front al Club Bàsquet Alginet B. Durant el partit, domini en el marcador del conjunt dirigit per Alejandro Mesa durant tot el partit. El primer quart acabava 11-12 per al conjunt gandià. Ja en el segon període de 10 minuts, els de Mesa aconseguien allargar més encara la diferència, finalitzant 26-32 el Lluminós. Ja el tercer període era de 38-50, 12 amunt per a l'Units pel Bàsquet Gandia, i al finalitzar l'encontre, més 17 per als gandians, 51-68. Una pretemporada perfecta per al primer Unis pel Bàsquet Gandia, que ha aconseguit guanyar 5 partits dels 5 disputats en pretemporada o en la Lliga Valenciana. Perfecte punt de partida per a començar la competició lliguera este proper dissabte a les 6 de la vesprada en Alacant, front al Lucentum de Alicante, en el primer partit d'una temporada que de segur serà il·lusionant per al primer Unis pel Bàsquet Gandia. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.